En diferit, des de Sabadell, comença Els Engels de Marx. Jo vull ser policia per robar Javi Maria i no haver-ho de pagar. Doncs l'economia al final no resistia i ho vaig tenir clar. I em servirà. Vaig pel carrer olorant-ho tot bé, aviam què s'assoma. Aviam què s'assoma, és boníssim. Aviam què s'assoma? En fi. Molt bona nit. Sigue, enroll. Molt bona nit, Dale. oients. Després d'aquest supermoment xunguíssim, volem donar-vos la benvinguda a un altre programa més dels Engels de Marx. Episodi 5, episodi rima fàcil. Bé, Mentida. Festival de l'humor. Sí. avui començarem a comentar certes cosetes així rellevants i després ja donarem peu a la secció de l'Andrea i després a la secció del Micaela. Què havíem de comentar? Algú m'ho diu, si us plau? Sí, hem de comentar un parell de cosetes, una més important que l'altra, segur que ho adivineu. Una és sectes, Sí. sectes, Ahà. i l'altra és precios. Vale. El tema sectes... Precios de sectas. Ah? No se sabe. Tarifa plana. una Tarifa plana de secta. 50 al Hòstia. mes. 5,50 al mes. 50 viagres al mes. Si vas a la secta de 12 a la nit a 6 del matí és més barat. Clar, Sería buenísimo. es la happy hour de las sectas. La happy hour donde hay menos ETS. Fuck Tarifa Valle, Embrace, hora feliz. Bajan los niveles de gonorrea de 10 a 6. Bé, Cruel. la qüestió és que això és perquè l'altre dia vam descobrir que va sortir una notícia que hi havia una secta, diguéssim, de persones que es movien segons els cicles de la lluna. Follaven. Es diu Família Arcoiris. Familia Arcoiris, cert. On estaven? Estaven A a La la Rioja. Rioja, perdidos por el monte, en plan, rollo que has de caminar com no sé quants 5 quilòmetres per arribar quilòmetres allà. per arribar. Sí, van Com deixar els 70. cotxes i 8 quilòmetres a pata. 8? Ah, vale, vaig llegir 70. Potser Home, 70 són 70 massa. són No sé, bueno. una barbaritat. Bàsicament es dediquen a follar doncs, de sol a sol, realment. Sí. O de lluna a lluna. Claro. Ja, llegeix el titular, que és graciós. Diu, de la secta, mai millor dir. Así viven, en plan en verd, sabeu? Sí. Y llavors, lo gordo negro diu, el movimiento familia arcoiris y el coqueteo con las drogas naturales como la ayahuasca. Aquesta no me l'havia vist venir. No. Jo vaig llegir que... Això s'ho foten els de taburete, no? Els de Els taburetes són idiotes, directament. Heu vist el vídeo de... Bueno, algun dia ho comentarem, però hi ha un vídeo del cantant de Taburete molt drogat. Em sona. A Fa, Twitter va sí lo és! Però molt La heavy. mandíbula Mandíbula. sense control, no? Bueno, lo de l'ayahuasca jo no Drogues havia ahí, sentit. Barcelona. Vaig llegir que la Guàrdia Civil s'havia personat més d'un cop Sí. allà a veure què se cocía. En I ens han plan, multat diversos cops, els han però- multat per focs il·legals perquè és Sí. un parc I natural, per no el pots fer Covid. focs. Això està El feo. Covid. Això està feo. Sí, està feo. foc. I tampoc poden acampar. I estan allà Sí. portant... Bueno, un això parc mala Sí, natural. És que acampar, jo no foc, entenc- Covid, i llavors van fer allò... Vagos y cacho de maleantes. drogues, sí, realment, i van veure que drogues no, solo Viagra. Hòstia, doncs no Han m'esperava d'aguantar el que... ritme, saps? Clar, és que... Clar. Vale, llavors Però també... de qui és la Viagra? De Pfizer. De Pfizer. Cert, tot està connectat, eh? La La conspiració. conspiració. T'imagines que la vacuna de Pfizer te la Perquè el posés Covid- duríssima? Uah. Un efecte O, secundari. o que la Viagra portés, o que la Viagra portés 5G. Clar, el xis. El xis. El xi. El xis en el pito. Vale, ja... Et fots una Viagra i tens wifi ja. Tu Bueno, fora. hora de tancar, hora de tancar. L'antena. la secta. Un moment. Hi ha dues dades d'aquesta notícia que són com... Bueno, una és que, clar, eren un grup de 150-200 persones que no hem comptat, i l'altra és que s'hi ha hagut com tanta polèmica és perquè hi havia nens en aquella secta. Està feo. Llavors està feo perquè potser haurien d'anar a l'escola. A mi, lo del tema que follin... O sigui, els nens no. Amb els nens, home. evidentment, no. És que No Que crec que sigui una està- secta de cures. Són d'Estats Units, o sigui, venen com per aquí com a fer ruta lunar per a Sí. Però follar són per ells los d'Estats montes. Units o Són d'Estats Units, sí. La Jo he llegit que el moviment va D'Europa, començar als Estats o Units. sigui, bueno, jo no sé. La gent, o sigui, m'entens què Però vull dir? Sí, la sí. majoria dels que estan allà són d'Estats Units. Sí, Sí. Ah, vale. Els van Jo ho havia entès com que era una cosa que va començar als 70 a Estats Units, però que s'havia expandido. Els 70?
Sí, ho posa. Sí, Mare sí. meva. Bueno, quan va començar tot el Charlie de Manson. Charles Manson. Potser és com una gran xarxa d'endogàmia. Ja, podria ser, en veritat. Potser és com una endogàmia molt gran. Sí. I no sé. Avengers endogàmia, tio. Com el meme. Bueno, chistes internos. No, és que és un xiste molt bo. És un meme que surt la portada de Los Vengadores, de l'última, i la pel·lícula es diu Endgame. I llavors van fer un meme que posa endogàmia i surt la casa de los Àustria. I surt el Carlos el Hechizado, el Carlos II, que és literalment la cara de subnormal que La té. cara que és com... És cara de... Sí, que no li encaixa la mandíbula. saps? No, i no era de cocaïna, era de que No, nació era así de el que- pobre, nació así. Bueno, ja està. Vale, després d'aquest Los tema, Borbones. no? Hi ha un altre que és una mica més sèrio, que és el de la pujada dels preus de la llum, no? El tema dels trams. El tema de... Exacte, els trams. Ho sento, iaia, perquè estem gravant en hora de... No. de pagar més. Sí. Sí, És a partir de les 10? De O a partir 10 a de 2. De 10 a 2. Ah, no, però al fin és tot... És veritat, Avui, sí, avui és veritat. és hora Valle, sorry. all day. Vamos, saps? vamos, ahí tirando No la passa valle, res, niño. vinga, va. Vinga, Los va, kilovatios, los kilovatios. Però és que a més No, però- he estat mirant el preu dels quilowatis segons les franges i vull dir, tampoc és que... O sigui, és com que l'hora Valle és com 13 o 14 cèntims... 11. 11? I l'hora punta és com 30, però és que abans Joder. el preu mitjà era com de 17. Vull dir que realment el que han fet és pujar el puto preu de la llum i punt, Sí, saps? sí, O sigui, sí. no hi ha aquí cap estalvi ni cap puta merda. I Però- clar, i a sobre són unes puntes en les que tu cuines Però... i a sobre et diuen, Però, Però aviam... qui cuina? Qui cuina? La Qui posa les Però aviam. planxes i això? Ja està, si ho diu la Hem Carmen de Calvo... pensar en la gent del Consell d'Administració d'Endesa que És que nadie són piensa en los uns niños. homeless. O sigui, Sí. Clar, joder, que làstima. Uns... Homeless. són homeless els d'Endesa. Aquest és hombres, Clar, quina però en plan llàstima. hombres. També. Hombre, sí, també. Hombres amb N baixa, Però- dels que després parlarem a la secció de l'Andrea. Però hem de pensar en aquesta pobra gent que no té per menjar. No, i clar, o sigui, és Per com, això els hem de per què pagar més collons ell. no puto... Ai, no em surt la paraula. Nacionalitzar. No? Nacionalitzen Endesa, perquè després fan puerta giratòria. O totes les empreses Però privades. Endesa Però abans... concretament, saps? Concretament Endesa... No, sí. Endesa totalment. abans era Iberdrola. pública, la van nacionalitzar el Aznar. Sí, perquè va dir que baixaria molt el preu de la llum. No és broma. És clar, és que tu Quan quan la van privatitzes les coses... Quan la va el preu privatitzar va baixa, dir, claro, el mercado se regula, Claro. Clar, com se regula solo, seguro que... el mercado... En fi, quin Va per despropòsit, de veritat, ja està, despropòsit. Exacte. Com a Clar, és que et pares a pensar, i és això, o sigui, Ocupa el Pedro Sánchez. la hora Valle Vaya, vaya. El papà del rap en català macarra. faria bastant més gràcia que fos així, la veritat. No pot! Miquel! Ha marxat Està, arriba. literalment està marxant per la porta, literalment. Un moment, i quan arriba com l'hora s'escolta en plan per tots els barris el papà del rap en català macarra. Seria un bon avís. Seria un bon avís. Allò com... No, cap avís. O sigui, simplement és com l'hora Valle del pal, només sona això, no passa res, Sí, sí. res més. Simplement la gent El necessita preu segueix que... igual, com però... quan estaven confinats, lo de resistiré a les 8, Lo mateix, exacte. A Igual, les 8 però també... és buit, però ell amb una carrossa, saps? En plan, cantant així per tots I els hola, barris. parlant d'Endesa, la gent que volia sortir a felicitar a Mancio Ortega per su cumple. Ai... Com, no, com? no, jo a Això m'ho he diversos perdut, jo. Zares També m'he van fer perdut. flash mobs per felicitar-li l'aniversari als treballadors. Què? Alguns Zares, quan era l'aniversari de Mancio Ortega, van fer un flash mob d'aquests, un baile. Sí, felicitant-lo als treballadors a ell. Sí, claro. Home. ¿Quién Havia ha de dado feina. trabajo? És que ¿Quién genera los empleo? Claro. Y claro. perdón, empleo no, riqueza. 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 La riqueza no se hace sola. No se Hay que hace. hacerla, dice el empresario. Explotar para hacerla. Bueno, abans del xiste aquest del Valle Valle, anava a dir que a Boníssim. l'hora Valle, o Valla, com Valle vulgueu, Valle. o Valle Valle, que és molt heavy perquè és això, o sigui, és quan la llum és més barata i t'estan I més macarra. colant el triple del preu, perquè abans eren com uns 5 cèntims al quilowatt i ara són 11. O sigui, t'estan Ja. duplicant el preu a la barata i a la hora punta, no sé si eren Ho he dit 5, Sextuplicar. però vull dir, exacte. Sí, Com són 27-30 cèntims. 30? Sí. Pues 6 vegades. Que va treure la Mare de Déu. Facua, fa com Sí, una Facua, taula sí, del sí. preu i això... Oye, però no teníem el govern més
comunista de la història. Ah, no, Ja, i una altra ja. cosa que vaig veure al 324, mitja de referència, que clar, ara molta gent pues, es veu obligada a fotre les rentadores a les tantes de la nit. Sí. I això va en contra de la normativa de... Soroll. A Soroll. Sabadell De no es pot- municipal, és veritat. De quasi tots els ajuntaments. A partir de les 10 de la nit no pots ficar la Clar, però- No, ja et diuen que ho qui facis te durant paga- el cap de setmana que ho facis. Ja, bueno, clar, sí, li dic clar. a ma mare, que treballa a una peixateria, que els seus uniformes només els renti el cap de setmana Uah, gent, i que exacte. vagi amb la puta roba bruta entre setmana. És que és de la No. Vull puta dir, merda. però si també, ets de oficinista, descans- suda, però si ets algú això, que sua, Ha tio, de- el seu curro, pues... Bueno, però que vull dir que has de rentar, anar rentant, perquè al final no tens 5 uniformes. Clar. Tens pues, 2 o 3 i els vas rentant entre setmana, Ja. tio. És que és, de veritat. Pero Però que a ¿quién més pone també- las rentadoras? Sí, La pone ella, mi madre, una Pues ya está. Però que a més també haver-nos de llevar, o sigui, com a les 3 del matí, no sé quina hora Això és era, una barbaritat. Però mazo tard, És de per 12 posar a la 7. puta... Vale. Clar, això. Pues clar, haver-te de llevar a les... 7 o 8? d'esto. 7. Sí? Haver-te de llevar a les tantes per fotre la puta rentadora, bueno, pues al final en comptes de tenir la tauleta de nit tindrem la rentadora al costat, saps? Sí. Sí, sí. Això ho he copiat de Twitter. Un ligero ronroneo para dormirse. Sí. Sabe. Tremendo. Run, run. Bé, alguna cosa més a dir així important? Puta tal? Espanya. Sí. Puta Espanya! Sí, això sempre, però jo crec que s'ha quedat una cosa al tinter aquestes setmanes i que segur que l'Andrea té moltes ganes de comentar. ¿Qué? Ui. Y empieza por E y acaba por Eurovisión. Ai, Damiano. Bueno, que ningú ha vist, ¿vale? Que no Ningú ho he ha vist. Vale, doncs... Man, és No, que... no, crec que no t'hagi sortit res d'Eurovisió. És- No, Estoy- sí que m'ha sortit, però no l'he vist. A mi, no, no. jo he vist el meme que surt el Pau així i la gent ja escriu coses amb... Estoy malita. Ah, sí, ja és està. molt bo aquell. T'ho juro, o sigui, vaig mirar com... O sigui, al principi la cançó, jo vaig veure el show d'Eurovisió, no? El d'Itàlia, vaig dir, sin más. I després les xarxes Va socials guanyar no paraven Itàlia, de sortir, per qui no sortir-me sàpiga. pues, fotos i tal del puto Damiano i el TikTok ho tenia ple del Damiano i pues ja estoy enamorada. Ja està. Ja, Es casen la setmana que ve a Palermo. de no, tant de bo, de no retorno. De no retorno, t'ho juro. O sigui... Damiano, mi amore. vull Voglio affitar. Una barca una barca. piccola. Felazione. Era el moment per dir felazione. Era el moment, Era el moment. I ja està. Jo hi ha una cosa que em decepciona del tio aquest. Per què? O dos. Una, que no es fiqués droga de veritat. Perquè Però tots això és els veritat, artistes... que no se'l va No, fotre. No, no. el que va passar és que... Però Que quina tu has fet, importància té? Vull dir, com si no es droguessin A els veure, cantants. soy la experta. Exacte. Això és veritat. Sisplau, és que Dejen el a mansplaining, Andrea. perquè jo abans t'he donat unes dades del preu de la llum i tu les has tornat a repetir, això era malament. No m'escoltes. Ui, Bueno, la cosa Ho està sento, que sí. es va trencar un got, ¿vale? Eso. Aleshores, just quan van enfocar el Damiano, David, guapíssim, estava com així. Aleshores, clar, tu quan et fots coca, jo no he fotut coca mai, ¿vale? Però conozco gente que sí, llavors com que pues, necessites una mica les manos, ¿no? Por eso de, pues no sé. Això, si ets un knob, segur que No ho els sé, profan... ¿vale? Llavors, a part va ser com un moment que va fer així. I estava mirant al terra perquè hi havia un puto got, després van sortir fotos i realment hi havia un Sí, got sí, ple sí. de vidres. Llavors, aleshores, què va passar, Salseo? A França, que són uns picats de merda, aquí els odiem, ho sabeu? Sí, puta França. Sí, puta Espanya i puta França. França, inclús un ministre francès va sortir als mitjans El- dient, no sé el- qui és, un gilipolles, va sortir dient que haurien de treure-li el premi a Itàlia perquè què és esto de la droga, no sé quant. Llavors el Damiano va dir, mira, flipau, me hago un test. Es va fer el test, va donar negatiu. Aleshores, la boníssim. cançó... Ui, perdó, li vaig tomar el boli. La cançó de França, d'Eurovisió, es diu Voilà. Aleshores, el Damiano Va quedar segona. va fer segona. Important detall. Tal. Uf, Llavors boníssim. van fer, el Damiano va fer retweet de la notícia i va ficar, voilà. En plan, toma, que no me drogo, Màquina. gilipollas. En Però plan, llavors què era lo blanc que és sobre la puta taula? un tovalló. No, No, va no. haver-hi una al TikTok que boníssim, que la tia era experta en història de l'art del Renaixement, en plan, jo domino les línies i les perspectives, Ah, i, sí. en sèrio, i feia com... Sobre les línies, allò típic que es fa Sí. a les Sí, quadres, sí, sí. pues feia en plan, no pot estar fotent-se droga perquè si veieu la línia... O sigui, superben Però és que explicat. a més era un burrull blanc allà que pot ser qualsevol cosa. pot Jo ser crec que un el que puto fa tovalló, sospitar pot ser un- és, Però- és que el tio li fa com que És t'estan passa? enfocando. Que, I vulguis o que no... és una banda de rock que van maquillats i que són joves. I són del I sud són de italianos. Europa. Punto. Perquè això arriba a ser una banda noruega que hace... canta d'aquest pal Ucrània. i ningú sospita. No, Ucrània mai. Parlem de que Saps? l'últim que va guanyar Eurovisió que molava era l'Ordi. Sí, que eren finlandesos, no? Sí. Sí. Vale. Pues eso. Bueno, Pues les dues ja coses, està. que estava decepcionat. Un, que no s'havia ficat droga, perquè tots els artistes s'han de drogar. Sí, Sí. és que... Vale? I dos, Zero sorpresa. que es diu Damiano David. David. No. O sea, no. No. Perds italianitat. T'has de dir Davide. Davide.
Davido. Damiano Davido. Poi Da llamamos como quiera. Palermo, de Aroma. De macarroni, Tot de tip. Vespa. Damiano Tortellini. Farfalle. Farfalla vendetta. La putanesca. Bé, De Leali. sisplau, una mica de... Sisplau. Vull fer la meva secció. Vale, vale. Exacte. Això anava a dir. Després d'això, Cosa. l'Andrea ens portarà avui la seva supersecció. Andreita, cómete el pollo. Tafanegem? Vale, avui parlarem, no? Avui vinc a parlar-vos d'una subespècie d'Homo sapiens, vale? Homo sapiens sapiens, no? Per tant. Que jo l'he anomenat Homo machirulens, A favor. la qual es caracteritza per estar composada només per mascles, d'acord? És una característica inherent, i tenen una manera peculiar d'aparellar-se, o no, d'intentar aparellar-se, perquè realment jo, o sigui, utilitzen uns mètodes tan vergonyosos que jo la veritat no entenc encara com no estan extints, no? Vale? Llavors tinc aquí apuntades diverses coses, no? Ja meves, d'amigues i del que hem recollit a les enquestes de l'Instagram. Aleshores, és que no sé per quina començar. Vale, vale, començo per la meva, que aquesta és com... Buah, és que em Se pixo, viene energía que potser incel. només em fa gràcia a mi, però... Bueno, total. Aquest és un pavo que jo li dic el seu nom XD, vale? O sigui, Hòstia. no diré el seu nom Pepito XD. Jo li dic, no, tio, perquè que crec que em segueix És un nom Instagram molt encara i comú. tot, Però és un nom molt comú. Però que da igual. És Bueno, igual. Pepito XD. Jo li dic Pepito XD perquè el Guardem pavo la em deia confidencialitat. qualsevol cosa, ficava XD sense cap tipus de sentit. Llavors ja quan va començar a caure malament jo ja vaig ficar XD. Bueno, és un pavo que vaig conèixer al Tinder, que vam quedar 3 o 4 cops, que me caia bien, però va arribar un punt perquè... No sé, m'ha passat bastants cops, que no sé què els hi passa als tios, que al principi, quan els coneixes, comencen tens unes converses superguais, que parleu de moltes coses, molt fluides, molt interessants, molt enriquidores, arriben al punt en el que folleu i s'acabó. I només hi ha, en plan, follar. A veure, sisplau. Vull dir, aquestes converses on són? Aquestes converses només han sigut per menjar-me l'orella? Perquè Vale. tothom sap que la gent estudia Schopenhauer per follar. No, saps? Però, què? És que ara m'ha vingut, ara que has dit això... O Kierkegaard o algun nom d'aquests raros. Bueno, després de les anècdotes et podem explicar una externa. O sigui que no és... Després us preguntaré coses que ho feu No, però no, vosaltres. no hem fet nosaltres. Però és una cosa que a mi em va cridar molt l'atenció. Vale, el que tu vulguis. Sí, bueno. Vale. Total, que el pavo, va arribar a un punt en el que... A veure, secretitos de... És de mala educació A el que veure. esteu fent. Us esteu Però és portant molt és per no malament avui. tallar-ho. No, Me ens la porten suda. fatal. Sí. Atents El a racó de pensar. Home, ja. Vale, i aleshores, és que m'esteu tallant... Sí, Andrea, segueix, sisplau. Dale, Vale, dale. això. Aleshores, va arribar un punt en el que el pavo doncs, ja simplement m'obria i em deia què tal i ja començava a dir-me coses sexuals. I va ser en plan... deixa'm en pau, saps? En plan, Pero és así, que no o sea, ¿qué tal? Y vamos a sí, follar sí, o te voy a... bueno, Vale, és que vale. Emojis de pepinos. donde no hay mata no hay patatas, el resumen una mica d'aquest pavo. Bueno, total, que va arribar un punt que vaig dir, tio, mira, li vaig dir en plan, mira, que és que no vull saber res, saps? Bueno, aleshores el pavo, això va ser, ens vam conèixer jo, rotllo juliol, doncs al setembre, octubre, jo me'n recordo que estava a la uni, a classe, i de cop m'arriba un missatge, vale, d'aquest tio, era una foto. I és una foto d'un dofí bebè, ¿vale? I jo en plan, ¿qué cojones? I jo amb les meves amigues en plan, per què m'envia la foto d'un dofí bebè? Busco al Google, delfín bebè, i és la cinquena foto, o sigui que era el puto Google. A l'estona, una foto d'un perrito així blanquito molt mono. Després una foto d'un koala. I jo li dic, en plan, què fas? Per què m'envies fotos d'animals? Em diu, no, porque las he visto y me he acordado de ti. Perdona, tio, o sigui, m'estàs enviant fotos del Google d'animals bebè per conquistar-me? Rotllo, què t'ha passat pel puto cap pensant, uau, aquesta tia fa 2 mesos que no parlo, vaig enviar-li una puta foto d'un bebè... ¿Qué podría fallar? Un delfín bebè... Bueno, aquest tio vaig estar un molt de temps en plan, que me dejas en paz, i el tio que seguia com enviant-me merda, després una foto seva en plan en blanco i negro. Què us passa pel cap? En blanc i negre. Ui, sí, en blanc i negre. Vale, vale. Sí, detalles, no sé. Però què li va passar a aquesta persona? Jo dic, no hay patata, per enviar-me putes fotos del Google pensant que diria, ai, que xulo, quedamos. No, no passarà. O poder... Delfín bebé, te quiero comer la polla. Volia No. casito i en comptes de dir voy a decir hola, ¿qué tal? Que és lo normal. Va dir, voy a ver esto a ver si capto su atención. Però és que però aquest sale pavo, mal. recordo que Sale estava amb mal. el Juliol, que jo estava dient en plan, passa de mi, Calma't, i jo estava enmig d'una insolació, perquè vaig anar a la platja i li vaig dir en plan, mira, ui, ara m'ha dit el seu nom, Pepito XD, vull dir, que no vull parlar amb tu, que és que no o sigui, realment no m'estàs aportant res, només fas que parlar-me de coses sexuals, i la veritat és que em fa bastant pal, i el tio de cop em diu, ai, perquè li vaig dir, es que no me cuentas nada nunca de ti, solamente me hablas de esto. Ah, I em va dir, ai, es
se me ha subido una hormiga por la pierna y me ha picado. I li dic, ¿qué dices? I em diu, ¿no querías que te contara algo? Tu, És Ralph Quin Wiggum, home. tio. És Ralph Wiggum. és molt fort, sí, molt. T'ho juro, és El aliento de mi gato huele a comida de gato. No me cuentas nada. Pam. Corre plàtano. Jo crec que... Borri, plàtano. En plan, m'estic morint, estic tenint una insolació, no vull parlar més amb tu d'això. Jo crec que la lògica que va tenir va ser en Notes el plan... sabor a xinxeta? Va ser en plan, si li passa un animal mono, pensará, ¿qué animal más mono? ¿Cómo? Él. Yo. Como era el Sí. conocimiento clásico del Pau Lop. En plan, soy el perrico. Pensará que soy una persona sensible. Hòstia, però la cinquena foto. M'encanta la veu que ha posat el Vicky. Bueno, podem dir que et va fer Google Explaining. Sí. Google Imagen Li vaig Explaining. fer, no sé què va fer, però que no ho torni a fer mai, sisplau. Exacte. No, Vull dir, a tornis a ningú fer. era lo que fuese eso. Pepito, no ho tornis a fer, sisplau. No. T'ho demanem. No funciona. Aleshores, Per- després tinc una amiga que estava de festa Uh, i ella va portar brackets, vale? I aleshores se le acosta, al mig de la discoteca, se le acosta un tio y le diu, una cosa, ¿tú has llevado brackets? Y en plan, sí. Diu, se nota, es que yo me fijo mucho en eso. Y va a comenzar como a parlar-li, en plan, Detalles. rollo, ¿cómo te llamas? ¿De dónde eres? La meva amiga, en plan, ¿qué fas, tio? Sí, quina merda és aquesta de... Se nota que has llevado brackets. tremenda Perdona? pick-up line. O sigui, és una puta... O sigui, i la mateixa amiga també li va passar que estava a una discoteca... Pobra amiga. No, Pobra carinyo, amiga. no sortís de festa, mi amor. No sortís més. Un tio... Pobreta, no, sí, anda, que no surtin Bueno, els sí, hombres. vull dir, sí, no... Exacte, sí, perdó. Sí, que no surtin els homes a casa, tancats en clau. sí. Estava ballant i va venir un tio, es va posar a ballar amb ella i ell va dir en plan, stop, no ballis amb mi. Llavors el tio comença en plan, no vol parlar amb mi. A les seves amigues en plan, la vostra amiga no vol parlar amb mi. En sèrio, però així? Sí, en plan fent com... Però com Sollozos. Com plorant, sollozos. Què fas? Quin és el teu propòsit? Vull dir, què esperes? Que de cop totes les noies diguin ai, tia, joder, mira com està ballant amb ell. Líate. No sabem qui ets, què Cómele fas? la polla, si no plorarà. Follozos. Els follozos. Folloso. Estava follozando. Estava follozando perquè volia... Ai, és boníssima, com no s'havia acudit Però abans. Ja tenim així, títol així pel jo, episodi. amb les Follozos. meves capacitats cognitives de lligar limitadíssimes, no seria com molt més fàcil haver-li dit me ha gustado tu sonrisa, en comptes de dir-li se nota que has llevado brackets, que Sí. és com, Sí. no, tio, Clar, o sigui... clar. Jo tampoc veig algú... Sí. O sigui, no m'agradaria que m'ho diguessin, però a mi no em fa res que em diguin, es nota que has portat brackets. Però Ja, ara, de però festa, en una, clar, en una de festa, conversa un pavo raro. tipus... No, no. Exacte, Ja, però una així cosa de sí. primeres... No, de Sí, primeres claro. que va. Si estàs parlant de qualsevol cosa del Sí. d'esto, sí, pues has portat No, però entrar-li algú dient-li... Así de primeres, raro. no. És molt raro. ja. O sea, no sap ni el teu nom i estàs... No, és molt raro. ¿Llevas lentillas? Chico, Es que me fijo mucho en el borde. Claro, no. Es tontísimo. Me he fijado. Fíjate en eso, ¿sabes? Me he fijado en el iris de tus ojos. Després, un altre pavo... és que 2016, bendita època, per a no volver. Un altre pavo que també, no sé si me'n recordo d'on era, vale? Vam quedar un cop i era un tio que en les fotos vaig dir vaig arribar i clar, jo faig 1,66 i aquest senyor feia 1,50 o... La Virgen. Llavors vaig, sí, com Bueno. que vaig dir bueno, va, que és majo, saps? I no me fui. Vaig estar a punt d'anar-me perquè no m'havia vist. Però és que clar, és que era com totalment diferent, saps? Però el tio, rotllo, el de la foto era ell o era ell però No, en no, bajito? era ell, però en bajito, saps? Clar. Era com el Zetangana, chiquitito. Que el Frangan és petit. No, no, però hi ha un meme. meme que li han tallat com a tronco i surt com... Però això li fan a molta penya, i els de Messi, els de Puigdemont xiquitits. Messi no li cal, realment. No. No, tampoc. Però... Aleshores, bueno, aquests vagos Pessi. vam un vol sin más i cada uno a su casa i bueno, després, o sigui, una mica tonto, però bueno, sí, pues sin más, saps? No, I- en plan, i- oye, mira, que no Però i tornem a què- i quedar. què passó? Vale, pues què passó? Que això va passar el 2016 o així, estem al 2021, vale? Pues 5 fa anys. 2 mesos fa 2 mesos el Pau m'obre, jo no el tinc guardat ni res, i em diu, hola, no sé què, i jo, qui ets? I em diu, no, és que tenia el teu número guardat, i... No, tenia aquest teu número i tal, com et dius? I jo, però si tens guardat el meu número, tindràs el meu nom apuntat. I em diu, ai sí, Andrea, que tonto, i jo... yo no saber leer. Vale, i dic, i m'envia un àudio i em diu, crec que vam quedar fa un temps, o parlàvem, no sé, i jo, no ho sé, no me'n sabia qui era, però jo no ho sé, no me'n recordo, en plan, què fas? Vale, total, la conversa es va quedar així. Doncs el dia següent al matí
veig que m'envia una foto i fica, puf, o sigui, una foto seva d'un selfie al mirall i fica, puf, quin pal anar a córrer, punts suspensius. Uau, ja està, ja va començar les seves I tàctiques. el vaig ignorar, no li vaig dir res més, però què pretens? Vull dir, hem tingut una conversa de merda de que t'estic dient que no sé qui ets i el dia següent m'envies una foto teva en plan, buf, quin pal anar a Ja, córrer, ja. què vols que et digui? Ja, tio, no sé què estàs pretenent, saps? No es comença així una conversa amb una persona que fa temps que no tens contacte. No. Pots dir, fa molt temps que no quedem, com estàs? Què tal? No, o sigui, no es fan... Que ja estan un altre cop parlant entre ells. No he dit res, Pues esteu mirant el mòbil. Me l'ha ensenyat. Perquè estic molt atent a el que estàs dient. I et vol comentar auditivament. Quan acabis, aquesta anècdota Ara ja l'última. Una noia per l'Instagram ens va dir que va conèixer un noi i estàvem parlant en anglès. Vale? O sigui, el tio era anglès. Anglòfon. Sí, no sé. No sé. Està ben dit, anglòfon, si parlen anglès. Raro, no? Rollo... Sí, Anglòfobo. Bueno, total. No, Que el pavo, estava així parlant, no sé què, i el pavo llavors aleshores li va dir en plan que l'agradava perquè era una chubby white girl, rotllo com el porno, que fica com categories, vale? En plan, rotllo fetiche, en plan... El fet va ser gràcia perquè la noia va dir que em vaig sentir com un peu, saps? Chubby white girl. En plan, sí, bàsicament, en plan, rotllo com... Bueno, va dir ella, en plan, rotllo... com si fos una persona negra, li digués, m'agrada simplement perquè ets negra. Pues el mateix, però amb el seu pes, saps? Sí, en plan, sí. I és com, tio, sóc una persona, sóc més que el meu... Sí, com sí que el meu cos, sí, saps? jo Tinc això- altres coses, saps? En plan, no és que m'agrades tu, no m'agrada, perquè La ets una categoria. chubby white girl. Sí. Buah. Hòstia, és una mica dur, això, És un imbècil. Sí. O sigui, ets un imbècil. És que no... Sí. I aquesta és l'última. Aquesta és la que m'ha enfadat. O sigui, l'altra és com, eres tontísimo i me rebeti. Però No, aquesta esa m'enfada, en plan, rozando el taqueu-vos hijo la puta. puta boca, tio, perquè és que a sobre és com, no, tio, però si m'agrades. Hòstia, merci, saps perquè t'agradi? És que ets m'ha separat del micro. Ets tonto, què et passa a la puto cap? Ja està. Hombres. És això. I ara anem aquí a preguntar a aquests nois. No, un moment, abans de que parlin els nois, jo volia comentar una cosa, en plan veritat, tia, veritat, tu, tia, comenta alguna Ho ha dit anècdota. ella, Alguna tinc. Bueno, no, o sigui, de fet, quan estàvem parlant d'això, se m'ha convingut una que jo crec que és bastant més freqüent del que sembla i és per veure si tu t'havia passat. Vale? I és, jo vaig estar amb una persona com de rotllo durant un temps. Finalment jo vaig tenir parella i tal, li vaig dir que ja està. Pecao. Però havíem passat com... O sigui, havíem estat guai, tio. Sí. Era com superamics, tal, i en plan, oye, amigos. Però ho seguíeu veient després de tu tenir parella? No. Vale. Però no ens... O sigui, Però parlàveu, rotllo bon rotllo. no, jo sé el que volia, però ell no, però perquè jo vaig respectar que necessités un espai. Vale. Ara, l'única puta vegada que el xaval trencava aquests espais que necessitava era quan es fotia catxondo per la nit i m'obria en plan, tu quin tipus de porno mires? No sé què. I jo com... Ah, sí? O sigui, Bona nit. allò que tot... No, Superguai. no, així no. Però potser jo li deia, tipus, com estàs? O parlàvem o així, i de sobte, bum, en plan, com començava a intentar portar la conversa cap a lo guarro. I jo no sé si això us ha passat o què, però a mi em fa una mica de... Sí, sí. Perquè no va ser una vegada, van ser Ja. vàries. I jo li vaig dir, i ho va tornar a fer, que va ser com, tio, si t'he dit que tinc parella... Exacte. I que li has dit explícitament en plan, Explícitament, tio. para, saps? A més, és que si ja es nota que no... Fes-te una vegada, Lo tens de- moltes coses per fer-te La mata i la no? patata. Com Exacte. ui, no, és un nom, el Pepito XD, una mica del que et fa. L'acabaràs dient. Sí, igual, Marc, ja està! Diu Marc. Era un nom molt comú. Sí. Hi ha molts Marcs. Molt comú, ja. Marcs XD només un, però... però... És que, para, no m'està interessant aquests temes que em parles sempre i com que sempre quan els hi picava l'entrecuixa, no sé què dir, Sí. et parla. I molts tios, aquest pal, quan els hi picava la pepitilla, pues, me'n recordo a tu, saps? I és com, no soc material para pajas, tio, saps? Ja, és que és una mica així, eh? No. I la imaginació, que els tios l'estimulen molt poc, saps? Molt, Sí. Poquíssim. Superpoc. Poquíssim. Puc fer una petició a si el Marc XD aquest ens escolta algun cop, que Seria no la crec, però puta si passa, risa. Marc, ens envia'ns un DM amb una foto d'un delfín bebè, sisplau. O de Sisplau. qualsevol animal que tu Sisplau. consideris Em va enviar Un cuqui, un tan cuqui com tu. un cuc animal. un dofí, un gos i un koala. Un dofí, un gos i un koala. Vale. Però, Un gat. I un gat no? I un gat no?
Cancelado. Busca qualsevol Molt. animal a Google i ens envies la 5a foto. Animal per cookie DM. en Google. Sisplau. 5a foto. Si ho fas, no et convidem. és No, igual. res. No et convidem. No. Vale, va, Ara, aligeremos. nois, L'anècdota que volia dir abans, i Sí. és que un cop de festa major, el Miquel i jo vam veure com un tio estava ligant amb una noia Hòstia, molt bona aquesta. explicant-li la teoria del bosón de Higgs. hòstia puta. No és que broma, no és xapes. broma. Però sabeu lo sorprenent? Va Que es funcionar. van acabar liant. No! Jo... Però per què? Perquè estan de festa i l'alcohol al final... Però té jo crec que la desequilibri. Era dureta, per ser festa major. Ah, bueno. T'estic les No, jo crec que No, no, no era les tan 12 o d'hora. així. Sí, no era tan tard. Bueno, les Però és 12 igual. és d'hora per festa major. Això sí. Bueno, és igual, però això que vam veure, pues, una parella està parlant i això que poses l'orella sense voler, perquè tampoc... I sí, perquè el bosón de Higgs, i em va dir, està parlant-li del bosón de Higgs. I jo pensant, aquest tio vol lligar amb ella o la vol dormir. Bueno, jo he trencat una lança a favor I va funcionar. d'aquesta parella, perquè actualment la meva parella, quan ens vam conèixer, vam començar a parlar, em va dir «Què d'interessante en Papiol aparte de ti». 5 anys portem ja, no, 4. Uau. Tremendo, Vale. tremendo. Tremendo cutre. Aparte de ti. Guinyo, guinyo. Guinyo, guinyo. No, vale, coses Anècdotes. cutres que Va, feu vosaltres per lligar. Va, que agafeu vosaltres. Jo en tinc Vinga, moltes. ritmo. Jo en tinc moltes, però només en diré Totes? una perquè no vull que em saleu així de bones a primera. I he canviat molt, he canviat molt. Una que feia molt era una suerte de xascarrillo, broma, de lo típic de quants anys tens? Preguntes quants anys tens, Sí. eso no es, ¿vale? Et diuen l'edat i et diuen, ¿y tú? Y llavors, yo, para hacerme el gracioso, es que al ver del pasado eras muy tonto, deia, ¿cuántos me echas? I llavors em deia, jo què sé, Tal. 19, 20... ¿Y de años? 25. ¿Y de años? Quina vergonya, un loc. Sí. I no en diré més, i crec que aquesta és la menys vergonyosa. Segur, és que has dit una superlike. Ja. No... Bueno, quiero ja el sacar cancel·larem nada. d'aquí 2 programes o així. Sí. Tranquils. Tu, Minqui? Jo, pues no sé, tenia una app i el meu nom de l'app era M i quan em preguntava el nom sempre deia Manolo o alguna cosa. Per què? No sé. El hombre, com es deia quan el... Però perquè era graciós, perquè s'ho creien. incògnito. Home, però és que... Per què no s'ho de creure, tio? Perquè... Vale, no tinc cara de Manolo, joder. O sigui, hola, Manolo és un senyor de 50 anys que fuma puros, saps? No jo. Però aquest Però senyor Hango- algun temps de la seva vida va tenir 20 anys, saps? Hòstia puta. Ja, però Miquel, tio. que una persona de 20 anys fa 30 es digués Manolo, però ara no. Et podries Miqui, haver tio, dit... no és tan Muculmoc. raro, en plan, creure-s'ho. Per què han de pensar que l'has de mentir al puto nom? Digue'ls sé. en tot cas, soy señor de incógnito. O soy Shaquille O'Neal. El senyor X No com és el passat. Simpson. I l'altre, pues no sé. Però, perdó. pensant. Quin era el point de canviar? És que no l'estic entenent. sé. Quin era el point? Ho sap. Ja està, és que ningú Los- sap. El point eren los loles i ja està. No, I quan l'altre dia Manolo del Miqui... M'ha dit el nombre que l'he dit jo i no m'anava així. Estàs follant, li fa... Oh, sí, Manolo, i em dic que s'enfada en plan, ¿quién es Manolo? Joder, Miguel, tío. No sé. Uau. M'has no sé, matat. Que M'has trampa, matat, tio. tio. Segur que he fet... És que no sé, jo no sé tirar la canya. No. És bastant lamentable. No, no. O sigui, la meva parella actual literal em va haver d'ajudar a que li tirés la canya. Així que... Venga, campeón, ánimo. Sí, venga, vamos. Venga, Manolo. No sé, em surt parlar i fer gilipolles i sobretot no dir-li a la gent que se Em nota dic que has Miquel. llevado bracket. Però... Et faré el meme de ellos no saben qué, me llamo Miquel. Sí, pues sí, lo que tenga la festa. El de la festa. Hòstia puta. Aquest capítol, bueno, capítol episòdic, programa en coses pot dir no saben que me llamo Miquel. No, abans he dit Ellos no saben. No. Follozos. Ah. Però ha de ser algun plan follozos de Manolo.
No, Manolo follozando. Manolo follozando, vale. No, bé. jo faria follozos de Manolo el de Incógnito. després O alguna ho cosa així. pensem. Sí, però... Vale, sí, estem perdent temps. T'imagines que no es diu gens així al capítol? Seria l'hòstia. Bueno. Ja, bueno, igual. Molt bé, Andrea, moltes gràcies per la teva secció. la secció. Si voleu comentar més coses, si voleu donar feedback... Bueno, què collons voleu donar? Doneu feedback, Diu la Laura. please. I amablement passarem sutilment cap a la següent secció que la farà el Miquel amb la seva secció Avui no faig la meva secció. Número 8. Número 8. Avui no faig la meva secció. 8. Número 8. Bueno, avui no faig la meva secció, en primer lloc perquè teníem la primera secció en convidat, però no ha pogut ser. Llavors, us convido a que seguiu mirant els programes perquè algun dia la farem i estarà molt xulíssim. Molt. Però, a part d'això, he decidit avui començar la primera secció disruptiva d'Anúncia. Perquè, bueno, fa poc, en el Nació Digital, Digital Nation, llegíem... L'Andrea riu perquè ja havia escoltat el xiste. No? És que... Hòstia puta, tio. Avui el Manolo no fa la seva secció. Vale, bueno, pues Et fotré, Manolo no fa la seva secció. ja ho em dic Manolo. Ja està. Vale, Manolo. I canviaré el nom del WhatsApp. Dale, Manolo. Vale. Manolo! El Nació Digital deia Patronal Catalana, 2 punts. Així és el projecte que vol confrontar-se amb Foment i Pimec pel lideratge empresarial. I dius, ojo, libre mercado de patronals. Podran aguantar-ho, les patronals? Ja veremos. En primer lloc, bueno, vull parlar del senyor que ha començat aquesta patronal, que es diu Pere Barrios, o Pedro Barris pels col·legues. I, bueno, és un tio que ha fet pasta en el sector de la metal·lúrgia, té una empresa que es diu Recam Laser, que patrocina el hockey de Caldes, bueno, per si us sona i tal. No. El Metrópolis diu, les empreses de Pere Barrios ganen 2,4 millones. I el subtitular... Calderilla. Calderilla. Calderilla, res. Y el subtitular diu, el candidato derrotado en las pasadas elecciones de Pimec posee una trama de 16 sociedades i m'encanta que li diguin trama. Sí. Rotllo, com donant per suposat que hi ha Ja és turbio. algú turbi per allà. Bueno, el tio aquest, bàsicament, jo sé pels meus contactes que es dedica a anar pels carrers empedrats de Caldes de Montbui en Maserati, en plan, que el Pau pues, li mola fardar i tal. I, bueno, en el seu dia aquest senyor es va presentar com a candidat per dirigir la Pimec en la candidatura a eines aquesta de l'ANC. Pimec és petites i mitjanes empreses Petita i de mitjana Catalunya? empresa, que és la patronal cookie. Perquè tots sabem que en el bar de sota casa teva o la tenda de xutxes no exploten els treballadors Mai? perquè són petita empresa. Clar. No hi ha capitalisme. Capitalisme és a partir de 50 treballadors. Allà sí, però Sí, menys abans no. no. De fet, vaig veure l'altre dia a Twitter que 64% de les empreses tenen menys, tenen com 49 per no arribar al 50. El gràfic. Aquí, hijos Era de la puta. polla. Per no arribar al 50, en plan, rotllo, per això, que potser els hi caldria 50 i pico, però estan en 49 I crec que han de pagar més també de... Sí. Exacte, impost de d'impostos i societat. coses. Sí. Era la risa perquè el gràfic feia. I a Com part que han anava de fer- baixant, arribava a 49 i feia... Han de fer com comitès de gènere o no sé què No, coses. és veritat, era pel sindicat. Que si no Tampoc- arribarà a 50 no necessites un delegat sindical. Exacte, coses Hòstia d'aquestes. puta. Bueno, segueix, Miquel. Manolo. Todo bien. Va, Lolo. Bueno, el Pau que es va presentar a la Pimec aquesta i va perdre, pues, bàsicament perquè van muntar la candidatura Rapesa i Corrents, van guanyar els de sempre i, bueno, va ser en plan rotllo merdes de l'ANC, en plan de dame de lo mío. Perquè Com la ANC està ficada? la ANC està ficada a la Cambra de Comerç, Vale. que va guanyar el Joan Canadell, però a la Pimec va guanyar el que ja hi havia abans. Joan Canadell, Fill de puta i Una subnormal. petit inciso. La ANC és de dretes i Òmnium és d'esquerres? Com? Perdó? ANC és de dretes i Òmnium d'esquerres. És que l'ANC fa coses xungues, rotllo. Això de les patronals i polleres d'aquestes... Òmnium és ERC. Sí. I ANC és Junts per Cat. Sí. Però jo no diria que Òmnium és d'esquerres, en plan, literalment d'esquerres. sí. Perquè Esquerres no és d'esquerra, ERC no és d'esquerres. És de menos derechas. És de... Sí. Aviam, tenen veïnes solidàries.
Vull dir, és millor Bueno, que ficar-se a les i- patronals, però... Escolta'm, però els del Bueno, que PP no els hi també volem fer tiren- I propaganda la Caixa tampoc, també té coses solidàries. Sí, totalment. Bueno, La Fundació La Caixa. Sí, puta sí. caixa. Bueno, llavors el Pau aquest, pues, com que va perdre, i és més xulo que un 8, pues, va decidir crear una patronal nova que es diu Patronal Catalana. Original el nom. Segons ells es defineixen que són apolítics, sense pressions i que són empresaris combatius. Apolítics. Porten navalla. sí. La gent apolítica és com... Sí, Són combatius, clar, porten a mi navalla, tio. fa gràcia imaginar-me penya vestida d'Armani muntant barricades. Pot ser graciós, perquè són empresaris combatius. Bueno, pues no, spoiler, no? Et fiques a la seva web, ¿vale? I ells, de lo que és com el marc actual d'empreses i tal, fan el següent diagnòstic. ¿Vale? Això llegeixo tal qual la web, Fica, el marc actual. El 94% de les empreses de Catalunya tenen 10 o menys treballadors, però sense una veu ferma que les defensi. Més de 300.000 persones autònomes no se senten representades ni defensades per cap organització. Parla al Miqui, parla al micro. Vale. El tema autònoms ja és una cosa que da pa mucho, però bueno. La implicació de l'empresariat a l'elecció dels òrgans rectors de les patronals és mínima o inexistent. Les administracions públiques i els sindicats han coartat la capacitat organitzativa i la llibertat de les empreses. Vaja. Ojo. Falta... O sigui, el punt s'acaba a empreses per explotar. O sigui, la capacitat organitzativa i la llibertat de les empreses No permeten- per explotar. No puc explotar lliurement. És És que em que- coarta la meva llibertat d'explotació. Clar, llibertat. Comunismo, libertad, Li falta acabar Home. així. Sí. Comunismo, llibertat, totalment. Bueno, i segueix així, diu. Les patronals actuals no són representatives del teixit productiu empresarial català en la seva totalitat. Em suda la polla, la veritat. S'han convertit en actors secundaris dins de l'escenari de l'empresariat català contemporani. Són megaestructures burocràtiques que han oblidat la seva missió, defensar els empresaris. Perquè tothom sap que són un col·lectiu molt Oprimit. discriminat. Molt oprimit, Molt sí, oprimit, molt. els Estan les persones negres, No. vale? I després els... No, Primer. Perdó, m'he liat, és que encara estic al Clar, estan els empresaris, després dones racialitzades... tothom. Sí, Todo lo Tot, demás. tot, L'opriments tot. empresaris. El resto. L'opriments empresaris. Jo veig algú pel carrer, penso que és empresari i li fot un tret. Jo quan veig un senyor amb traje i maletín penso, ai, que làstima, tio, és que Sí. Sí, el món, És com l'estrella de David d'ara. Penso, que dius, no somos "Pobra nadie, gent, no somos pobra nadie". gent, Lo que està passant, estan Empresariofòbia, guetitzats. gent. Empresariofòbia. Estan guetitzats a urbanitzacions caríssimes. Sí. Pobres, tio. Hem de començar a visibilitzar l'empresariofòbia. Estan- No tenen tobogán, com No diria heu anat al gueto de Pedralbes. a Sarrià. Guedralbes. Guedralbes. Va ser bona aquesta. Bueno, sí, defensar el han esdevingut un engranatge més del sistema institucional que denuncia de sudar polla. Dius, bueno, ens estem enfrontant empresaris antisistema? Bueno, per tots aquests problemes que ells han dit, ells proposen les següents coses. Empresaris antisistema. La patronal Uau. borroca. Sí, empresaris combatius, és que és com dir... què està passant? Diuen, reduir el cost de l'acomiadament al 50% sense perjudici al treballador i considerar el model de la motxilla austríaca. Bueno, primer considerar com redueixes el cost de l'acomiadament sense perjudicar el treballador. Esa és una? Motxilla austríaca és tan red flag. O Què és sigui, Què és això? Jo no molt sé red què és. flag. representa que es como unas mesures, por eso mochila, porque hay muchas cosas dentro, de dretas, ¿vale? De eso, libre despido, lo de políticas de austeridad de tota la vida. Sí, que vale. portem Sí, 10 anys I és com escoltant, que pues, molt heavy. com que en molt comptes a de tope. cotitzar a la teva jubilació per l'empresa és com que l'empresa et va guardant diners i després t'ho donen tot de cop. I és com, vale, ara te lo gestiones tu. I tens com tants diners per viure a la resta de la teva vida. Ja. Llavors, clar, això en certs països pues, ha passat que et trobes a gent que amb 80 Estats anys Units- s'ha de posar Estats a Units treballar passa, al mar. amb 80 Sí, sí, anys, sí. gent treballant al Walmart o... Sí. I després posen una foto d'un senyor treballant a Globo al metro, un senyor Sí. octogenario, en plan... Ja, és duríssim. Que, aquestes en plan, coses. pero la gente en plan Sí. es que el esfuerzo de la gente, es que Sí, la gente se no queja sé y qué. mira ese señor, currándolo O gent, todo. gent que que romantitza això. Sí, i que Exacte. sentia orgull per la fotografia aquella d'un noi Uah, sí. amb la d'esto de Globo, I com el seu repartint... fill, no? O No, així? un No. home que estava... Això un altre, Ah, però vale. era un noi aquí, crec que era a Espanya, això que estava com estudiant enmig del carrer mentre feia un Ah, peron de Globo sí, sí, sí. i sortia amb la bicicleta, amb lo de Globo i tal, i I els estudiant al apunts. carrer, crec que estava plovent o alguna Sí. merda així. I hi havia penya, en plan ultraliberal, evidentment, rotllo, ay, es que, en plan, me llena de orgullo esta imagen, qué esfuerzo, qué tal. ¿Qué esfuerzo de qué?
Mentre tu estàs amb el teu MacBook, el teu sofà de cuir, Sí. saps? I en plan... Us fa res si m'aixeco a beure aigua molt tia. sorollós? Silenciosament. Clar que ens Uah, fa. és que m'estic morint. Clar, què ens fa? Fora del programa. Excluïda. No, fora vosaltres, ho porto molt malament avui. Ja, Va, todo mal. Vale, senyo. Bueno, això. Què més coses, diu? Avançar cap a la simplificació dels tipus de contracte amb una nova reforma laboral. Perquè, clar, la reforma laboral actual és supercomunista. Clar, tio, què és això de que et paguin quan et fan fora? Què és això? Ja. Stalin no et pagava. Què passa? Pilla, tenim ampolles aquí. no parleu amb veu baixa, sí, total. Sí, Ja, és que és com... Oh, Dios. Pues No. Tenemos problemas... Bueno, acabem el Pilla programa. una birra, no hi ha birra por ahí? No. Estem tenint problemes tècnics. No. S'ha ido la presentadora, no podem seguir sense la Problemes presentadora. Pues estàs fent tu la teva secció? que no és la teva secció perquè no la fas. Ja. Ah, venga, dale. Bueno. Dale, mano. Què més? Diu també, suprimir les castes laborals i funcionarials que Castes, gasten ha dit. l'agilitat de les empreses i les administracions. Sí, això, sincerament, no sé què vol dir. Què vol dir casta liberal? O sea, Casta laboral, És pues. que sembla com ni molta puta idea. palabreja per fer un punt més, saps? Sí, no sé. Bueno, Pero hay que hacer 5 puntos. Lo Sácate el següent. kit. Sí. Limitar la representació sindical amb un topall màxim del 5% de la plantilla laboral. Que dius... Perquè no molesten. A mi em fa molta gràcia que diuen llibertat individual, la que quieras, però Però- no pots Treballador ficar en no. un sindicat. Pero la que me gusta a mí. Clar. En plan, sindicat però fluixet, Sí. saps? No Sí, molestis. ai. Sindicato vertical, tío, como con el Sí. Com Paquito. fresquito. Què més? Diu, eliminar l'impost de successions i transmissions patrimonials en el cas de les empreses. Això donaria per fer una secció de l'impost patrimonial, eh? Sí. Perquè, que pesaos. Sí. Que pesaos. Gent que no té un puto duro, en plan, és que si et deixen una herència de 500.000 euros, has de pagar 30.000. I és com, joder, tio, Sí. La teva demana un família. puto préstec. Jo em deixes una casa de mig milió i he de pagar 30.000, o venc la casa, o demanes una puta hipoteca, tio, de Sí. 30.000, que és res. O sea, ja, Però és que a part, s'entén. si la teva família, els teus pares tenen una casa de mig Ahí milió està. d'euros, Sí, t'han ho deixat sento, això... però tu tens aquests diners o gairebé els tens. I si no clar. els tenen els saps, vull dir que... Si no la vens, tio, ja Sí. està. Que llorar a la lloreria. Exactament. Bueno, i això bàsicament és com les coses que proposen. I, bueno, jo crec que com a resum podria dir que aquesta gent és com un club que es fa palles amb fotos de Margaret Thatcher. El I de millor, Hayek i de penya que està... el millor lavabo unisex de la història. Sí, Ah, sí, sí. Aquest, Totalment, i la ara, tomba de Margaret Thatcher. i ara també el del rei Felip, que es va morir fa poc. Qui? Ah, el Philip, el príncep Philip. Bueno, duc d'Edimburg. El Polles rei whatever. Felip i m'he quedat en plan... El emperador Palpatine, tio. Bueno, més o menys les conclusions ja les hem fetes. Jo no vull fer conclusions perquè no vull que em jutgi l'Audiència Nacional, per tant, no faré No, conclusions. no ens escoltarà Una l'audiència frase nacional. que Bueno, em va dir has tornat a tot arreu. El meu germà em va dir l'altre dia que em va encantar, era com, yo te doy los datos, saca tú las conclusiones. Ah, Oh. sí, Vinga, dale, És que dale. m'ha encantat. Exacte, doncs ho deixarem així, no? Sí. Sí. I res, per últim, que si els treballadors de l'empresa del Pau aquest, que si volen fer una vaga, que tot el nostre apoyo. Sempre. Anem a fer... Suport, piquetes, recolzament... Apoyo. Apoll. Soft català està plorant ara mateix. Ratxasso totalment l'ús incorrecte del català. El ratxasso! Totalment! Hòstia puta, El balolo. papa del rap... Bueno, va. I hasta aquí mi secció. Molt bé, Miquel. Molt bé. Manolo, Miquel. Ok. M. Denúncia. Doncs, per acabar, crec que direm La nostra frase. una frase... Del mite d'aquest programa, del nostre I tu, representant Podríem una lingüístic. cosa, podríem comprar un pòster de Rajoy i ficar-lo aquí, sisplau. Però en plan, li hem de tonejar una mica, eh? Sí, sí, en plan, rotllo, pues, amb un bigoti raro, amb un I sombrero... el que es feia fans del Zug Live. Hòstia, Las les Zug Live, el ulleres. gorrito, les sí, gafitas, la sisplau, cadena... podem fer-ho, podem Sí, algo farem segur. amb el Podem Rajoy. fer una foto. Em gastaria els diners en Que això. sí. Aquí un Marc, també. Exacte, Rajoy amb Zug Live ja veig que fiqui M. Rajoy, però en comptes de punto. Mariano, que es digui Manolo. La M que sigui de Manolo. No, en plan, ve algú i li diem... ¿Tú sabes cómo se llama esa persona? No, que fiqui M punto i llavors digui, Clar, que per se això- llama M... Clar, per això li, De li Manolo. preguntem en plan com mansplaining. Ve algú i li diem, ¿tú sabes cómo se llama esa persona? Tal, i fa, sí, Mariano, i fa, no, se llama Manolo. Manolo.
I llavors ell quan digui, Manolo, vale, pues nosaltres riurem perquè en el fons sabeu què es diu. Mariano. És que no hi ha fugues en aquest pla. Dios, és que... Bé, Tinc per una setmana amb això. ok. Una setmana. Oients, gràcies per escoltar-nos. Seguiu amb el feedback, compartiu amb els vostres amics i amigues, crítiques constructives, idees, tot a la nostra bústia del DM d'Instagram i Twitter. I la frase. I la frase La és... frase. Què diu? A veces, la mejor decisión es no tomar ninguna decisión, que también es una decisión. Èxito. Marc XD, no prenguis decisions. No prenguis decisions, vale? No pensis. Tremendo, tremendo. Posem com a final la de Robert Wade, sisplau. Vale.